Soc el Manel Ruiz, el president de l'Associació de Veïns de la Sagrada Família, i volia adreçar un missatge tant al Jona com a totes les companys que esteu en aquest procés. Des de l'Associació de Veïns, l'any que ve farem 40 anys de lluita veïnal, defensant precisament els nostres drets com a ciutadans. Jo crec que el Jona i tots els que esteu al seu costat, fa anys que esteu lluitant i treballant en contra d'un model social, polític i econòmic que no estem disposats a acceptar, i res, encoratjar-vos, donar-vos tot el nostre suport i que no defalliu en aquesta lluita. Una abraçada a tots i a totes. Des del nostre punt de vista, avui encara a Barcelona hi ha moltes maniobres que podríem qualificar d'especulació. Si entenem que l'especulació significa canviar, manipular el preu de les coses en benefici d'uns pocs i en detriment de la majoria de les persones, doncs podem entendre que hi ha tot un seguit de maniobres que s'han fet i que estan en curs actualment que tenen a veure amb l'especulació. En el cas del forat de la vergonya, nosaltres entenem que el moviment veïnal, en un sentit ampli, va aconseguir una gran victòria evitant que ja es construís un pàrquing. I va ser un dels casos, juntament amb evitar maniobres especulatives com la que volia fer el Barça des de l'any 2000 a les Corts, o com la que ara mateix està en curs en el mateix barri en relació a evitar que es construeixi un hotel al costat del Palau de la Música. Tots aquests casos són casos que per nosaltres tenen a veure amb l'especulació, amb voler treure benefici de l'espai públic, sostraent a la majoria dels veïns i veïnes d'un barri a l'ús d'aquest espai, o utilitzant aquestes modificacions de tipus urbanístic per requalificar o per aconseguir que un sector molt concret de l'economia, un sector de les persones que detenten els grans capitals de la ciutat, siguin els que entreguin un benefici i, per tant, diríem que apartant d'aquest espai o en detriment de l'ús que puguin fer per equipaments, per serveis o senzillament d'espais oberts a la ciutat per a un altre conjunt de gent. Nosaltres entenem que en el cas del Jona, com en alguns altres casos que s'estan donant i que s'han donat en aquesta ciutat, hi ha una actitud per part de les autoritats excessivament punitiva i que d'alguna manera no tindria per què ser. Creiem que cada vegada es penalitza i s'està penalitzant més a la dissidència política en aquesta ciutat i que és important trobar espais en els quals des de diferents sectors es puguin manifestar de forma oberta i pacífica aquesta dissidència. I per tant, des d'aquest punt de vista nosaltres hem donat suport, ens hem solidaritzat amb el Jona, en tant que és un veí de Sagrada Família, que també té el suport veïnal de la zona de Sagrada Família, i pensem que aquest tipus d'actituds, aquest tipus de mesures que van és a penalitzar i a prohibir la dissidència no tenen cabuda en una ciutat que es vol democràtica. No puede ser. Esta ciudad es de mentira. No puede ser que las palmeras se doblen a acariciar la crin de los caballos y los ojos de las putas sean tiernos como los de una Venus de Lucas Cranach. No puede ser que el viento levante las polleras y que todas las piernas sean lindas y
que los concejales vayan en bicicleta, del otoño al verano y viceversa. No puede ser. Esta ciudad es de mentira. No puede ser que nadie sienta rubor de mi pereza y los suspiros me entusiasmen tanto como los hurras, y pueda escupir con inocencia y alegría, no ya en el retrato, sino en un señor. Y no puede ser que cada azotea con antenas encuentre al fin su rayo justiciero y puntual, y los suicidas miren el abismo y se arrojen, como desde un recuerdo a una piscina. No puede ser. Esta ciudad es de mentira. No puede ser que las brujas sonrían a quemarropa y que mi insomnio cruja como un hueso y el subjefe y el jefe de policía lloren como un sauce y un cocodrilo respectivamente. No puede ser que yo esté corrigiendo las pruebas de mi propio elogiosísimo obituario y la ambulancia avance sin hacerse notar y las campanas suenen solo como campanas. No puede ser. Esta ciudad es de mentira o es de verdad y entonces está bien que me encierren. De Mario Benedetti.